Per respondre, té la paraula la senyora Mònica Martínez Bravo, consellera de Drets Socials i Inclusió. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, diputat, per fer aquesta pregunta. El tema de la immigració és molt important per a la nostra societat. Hi ha un interès, la ciutadania està interessada i crec que és molt positiu que en el Parlament puguem tenir aquestes converses sense estar sempre en el marc mental d'alguns partits que posen una òptica de tergiversació de la realitat. La valoració que fa el govern d'aquesta regularització extraordinària és molt positiva i per això ens hem posat a col·laborar amb una proactivitat amb el govern d'Espanya per assegurar que això vagi el millor possible. Amb una coordinació molt estreta que estem impulsant tant la consellera Menor com jo mateixa, amb un contacte directe amb la delegació del govern d'Espanya per posar-nos a disposició amb un objectiu comú, clar i compartit pels principals agents econòmics i socials del país, que és que totes les persones que puguin tenir dret a aquesta regularització es puguin acollir. I per què ho fem? Perquè és una qüestió de drets humans i drets socials, com molt bé ha esmentat el diputat a la seva intervenció. I a més, perquè aquesta regularització pot suposar un impacte econòmic positiu molt substancial per l'economia catalana. Pot suposar fins a una incorporació de la població activa del 4% de l'actual població activa en un context amb escassetat de perfils professionals en molts sectors de la nostra economia. I on els estudis previs han acreditat que no hi ha sospita d'efecte crida. Primer perquè la regularització està dissenyada amb una data prèvia anterior i, per tant, qualsevol persona que arribi avui o demà no podrà acollir-se a aquesta regularització. Segon, perquè hi ha estudis que ho acrediten avaluant la regularització del govern Zapatero. I tercer, perquè en l'any on es pogués hagut esperar un possible efecte crida, perquè ja se sabia que era imminent una regularització, que va ser el 2025, va haver-hi no cap evidència d'efecte crida, sinó tot el contrari. Les entrades de migració irregular es van reduir el 2025 un 40%. I això què posa de manifest? Doncs que no és incompatible voler tenir persones amb drets treballant amb una gestió de la migració per fomentar les vies de migració ordenades i regulars, que és precisament el que ha fet el govern d'Espanya amb el nou reglament d'estrangeria. És totalment compatible. I aquí hem de ser molt clars i dir-li a la ciutadania que el govern té el compromís d'avançar cap a una gestió migratòria ordenada en el marc de la prosperitat compartida. Gràcies.